L'activitat que proposem avui als alumnes és la idea de treballar amb els eixos de simetria com un criteri per classificar polígons. Què creieu que us hem donat? Polígons. Polígons, perfecte. Quin tipus de polígons veieu? Teníem triangles, teníem quadrilàters, teníem paral·lelograms i havíem de jugar i classificant les figures, però no per costats, sinó per eixos de simetria. Doncs, bueno, jugant amb els triangles hem vist que tenim tres tipus de triangles. Els primers serien els que no tenen cap eix de simetria, que serien els escalens. Els segons serien els que tenen un eix de simetria només, que són els isòsceles, que són els que tenen dos costats iguals. I el que té tres eixos de simetria serien els equilàters, que els tres costats són iguals. Ara deixem els triangles per aquí i a veure si classifiquem els quadrilàters segons la quantitat d'eixos de simetria que trobeu. Molt bé. A veure, posem en comú això que hem trobat. Hem aconseguit un polígon que té quatre eixos de simetria i hem dit que aquest és un quadrat. Després d'un de quatre eixos de simetria, hem aconseguit dos polígons que tenien dos eixos de simetria. Quina figura és? Com es diu aquesta? Rectangle. I aquesta? El rombe. O sigui que tant el rectangle com el rombe tenen dos eixos de simetria. Els rombes tenen dos eixos que són les diagonals i els rectangles tenen dos eixos que són, es diu, les paral·leles mitges. Són línies paral·leles als costats que van exactament per la meitat. Què passa amb el quadrat? Quins eixos de simetria té? Té dels dos. Té dels dos, perquè el quadrat és un tipus particular de rombe, però el quadrat també és un tipus particular de rectangle. I aquí queda molt clar. Mirem aquestes dues figures que estaven aquí. Què li passa a aquestes dues figures? Que tenen un eix de simetria. Un eix de simetria. No tenen costats paral·lels, però aquest costat i aquest costat com són? Iguals. I aquest i aquest? Igual. O sigui que els quadrilàters, quan tenen dos costats iguals contigus, perquè estan un al costat de l'altre, tenen un eix de simetria. I el que no en té cap pot ser l'escalè o un paral·lelogram. A veure, què passa? A veure. Jo ho he fet, això. I què passa? Però això no és un eix de simetria. Aquest costat és igual que aquest. Sí, però què vol dir un eix de simetria? No, clar, però si ho retallem... Si el retalles, però no és un eix de simetria, és un centre de simetria. Però aquí la idea és apropar-se a partir dels eixos de simetria o a partir dels angles, apropar-se a aquestes idees que estan bàsiques. El que fem és donar vies d'accés a conceptes molt importants, vies d'accés alternatives. El fet de poder manipular les figures et permet comprovar-ho, veure-ho, tocar-ho. És com realment pots descobrir els eixos que té. No t'ho has d'imaginar, sinó que agafes el paper, el plegues i jugues amb ell.